Alex Navarro, responsable de l'oficina Creative Europe Desk Media Catalunya, que és un petit programa, un petit gran programa que ajunta cultura i audiovisual, però que avui estem a la seu de la Comissió Europea, que ens agrada ser-hi, i per tant us voldria que us adrecés unes paraules en representació del seu cap, Ferran Tarradellas, que lamentablement per motius d'agenda no pot estar aquí. Us adrecés unes paraules al senyor Marc Jeffrey, sisplau. Marc. Molt bon dia a tothom i en nom de la Comissió Europea és un gran plaer donar-vos tots la benvinguda a l'Euroeuropa, aquesta sala que és la sala d'actes que compartim aquí tant la representació de la Comissió Europea a Barcelona com l'Oficina d'Informació del Parlament Europeu, o sigui les dues institucions. I aquí fem rodes de premsa, fem actes sobre temes europeus, fem reunions i també deixem la sala a organitzacions que volen fer debat sobre Europa. En aquest sentit, l'oficina d'Europa Creativa i Media no és una altra organització qualsevol, som grans amics i també aprofito una mica per agrair en públic a l'Àlex tot l'entusiasme i energia que porta sempre a aquesta feina. Ràpidament sobre el tema d'investigació, perquè crec que és interessant que sobretot del món d'Europa Creativa, però estem parlant de fons d'investigació i innovació. Com potser ja sabeu, que el pressupost de l'Unió Europea funciona en blocs de 7 anys i vam canviar un bloc l'any passat, o sigui que el bloc anterior era 2007-2013 i ara fem 2014-2020. I amb aquest gran canvi es va canviar tots els programes de l'Unió Europea. Alguns tenen continuïtat, com el programa Erasmus famós, amb petits canvis, però altres es va canviar substancialment. I una cosa d'investigació i recerca es va canviar des dels famosos programes Marx fins a una cosa nova que és l'Europa 2020. Aquest projecte que neix es va constatar que en Europa fem molt bé la investigació, però allà on hem de treballar és convertir aquests coneixements del producte de la investigació en idees que es puguin comercialitzar, productes, serveis. I això pot ser una mica l'idea de l'enfocament de diners sempre, però no, és clar que la prioritat d'aquest bloc pressupostari, de tots els diners que podem gastar en Europa, és la creació de llocs de treball, que no pot ser altrament. Que ara estem sortint de la crisi, que les coses van millorant a poc, però encara tenim nivells d'atur que són inacceptables arreu d'Europa. I és per això que tant amb les indústries creatives com en els elements de recerca intentem investir tots els diners que invertir tots els diners que tenim en aquests idees, convertir aquests idees, aquesta creativitat fantàstica que tenim a Europa en llocs de treball per sortir d'aquest crisi. Això és la gran macrovisió d'aquesta un bloc de pressupost. Doncs ara agraeixo altre cop a l'oficina d'Europa Creativa i Media i espero que tingueu una sessió molt, molt interessant i espero, sobretot, que presenteu molts projectes als nostres amics de Digi Research, que després ja tindran molta feina i això és el que tracta. Gràcies. Gràcies, Marc. Voldria extendre l'agraïment que fa el Marc per l'Oficina Europea Creativa i ho faré després, perquè evidentment això és una gran coproducció. Jo sempre parlo un llenguatge cinematogràfic i per tant agafo aquest agraïment perquè hi ha molta altra gent i logos que han participat i que a més per això ens pot anar molt bé, sobretot en el segon bloc, ja ho veurem. Però ara és el temps també que us adreço unes paraules la senyora doctora Maria Pilar de Llunde, que és la vicerrectora de recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona. Sisplau. Bé, gràcies, Àlex. També per nosaltres és una satisfacció organitzar amb vosaltres, amb Europa Creativa Media, doncs, aquestes jornades. Ahir just vam tenir doncs, una infodei allà a l'Autònoma, que va anar molt bé. Vam tractar aspectes més de caràcter més general del que és aquest col, els cols, del repte, i avui volíem posar doncs, el punt de vista més amb el tema més de la recerca, la innovació cultural, i per tant avui també doncs, comptàvem, i vull agrair especialment doncs, a la Rocío Castrillo, que torni a estar aquí amb nosaltres i per tant avui ens pugui donar aquesta perspectiva del detall dels tòpics que tractarem. No? També, d'altra banda, heu vist una mica els que hem arribat abans, doncs els detalls de preparació de la videoconferència. També és molt rellevant tenir avui el Philippe Gélin,
a l'Officer de la Unitat de Creativitat del Directorat General de Connect de la Comissió Europea. Per tant, també mirarem de treballar aquests temes relacionats amb aquest aspecte del treball. Bé, jo potser més dos paraules molt breus, unes paraules molt breus, per una cosa que ha sortit aquí al programa que potser alguns de vosaltres, si no sou de l'Autònoma, diu què és això, què és un acord, no? Dir, potser per nosaltres és un exercici d'innovació que vam fer de l'àrea, conjuntament tota l'àrea de recerca, amb totes les vertents que implica una àrea complexa de recerca, i parcialment va ser motivat també per afrontar el repte de l'horitzó 2020. És una estructura de recerca, podríem dir, és dinàmica. Després veurem com el coordinador d'una d'aquestes corts, per exemple, tenim tres a l'Autònoma, l'Oriol Vicente ens presentarà molt els detalls, però simplement jo volia fer una petita reflexió sobre aquesta nova manera d'organitzar la recerca. No és un institut, no és brick and mortar, és a dir, que és una cosa molt més dinàmica, per això hi ha un dinamitzador, un coordinador, i no pas un director o una estructura directiva. És una cosa que va sorgir molt bottom-up. Nosaltres tenim tres corts, una en salut mental, una en ciutats sostenibles i intel·ligents i una en patrimoni cultural, que és la que parlarem avui, i representa una massa crítica important que tenim a la universitat de recerca de qualitat. Aleshores, us volia posar dos exercicis. Un, el primer, a veure si sabeu què volen dir les cicles, que ja us ho explicarà després a l'Oriol. Una de les coses que més ens va costar és posar-li nou, però vam intentar reflectir exactament què volia dir una estructura de recerca nova. Una pista seria que no és un clúster amb un altre nom disfressat, sinó és una altra cosa, i per tant l'acrònim reflecteix essencialment això. I el segon és un exercici més complet que nosaltres ens vam fer des de l'àrea de recerca, que té a veure amb la identitat i potser té relació amb el que fem avui. Quina és la identitat de la vostra institució, de la vostra empresa? Bé, nosaltres com a vicerrectors o com a àrea de recerca en general hem d'anar i hem d'explicar què és l'Autònoma. Quins són els trets identitaris? Clar, l'Autònoma és una universitat de campus, és jove, està menys de 50 anys, una universitat de recerca. Clar, la gent et pregunta en què ets bo. Ostres, això és una pregunta molt complexa, no? Amb arqueologia, amb estudis de gènere, amb matemàtiques, amb ciències de la computació, amb història, amb traducció. Hi ha gent bona i especialistes en molts àmbits, però nosaltres vam pensar que havíem de fer una reflexió com a mínim, i les corts són una reflexió, una resposta parcial a la reflexió, no amb què són bons, quins àmbits hi ha, perquè som una universitat generalista, per tant això és un llistat simplement, sinó quins reptes socials l'Autònoma intenta abordar, és a dir, quins problemes volem solucionar i sobretot també amb qui i on hi ha una massa crítica de gent que es dedica a solucionar aquests problemes. Per tant, els tres corts no són àmbits, sinó nosaltres les entenem com la resposta a aquesta pregunta. Quins reptes socials estem abordant? Doncs estem treballant per valoritzar el patrimoni cultural, i amb qui ho fem? Doncs empreses culturals, administracions, museus, etc. I també, naturalment, els investigadors de tota l'esfera. Estem treballant amb el tema de la salut mental. Amb qui ho fem? Doncs amb hospitals, amb empreses, etc. O estem treballant amb el tercer àmbit, i això no esgota naturalment tota l'Autònoma, però és essencialment on tenim una massa crítica molt important, on amb les ciutats sostenibles i intel·ligents, i per tant treballem tant de ciències computació com la gent de l'ICTA, per exemple, que és un institut de medi ambient, de sostenibilitat, o economistes, politòlegs, gent que treballa en temes de gènere. Per tant, mica la idea era posar-vos aquesta reflexió que hem posat això perquè ens semblava una manera diferent d'organitzar-nos i responia a aquesta idea que nosaltres volem singularitzar la nostra identitat com a universitat amb aquesta idea de quins reptes estem solucionant d'una manera qualitativa, estem aportant a uns debats socials importants. I res més, sobretot agrair-vos. Després veureu que ja us presentarà el detall de la jornada en el qual hi ha els elements de networking que per nosaltres també són molt rellevants, i agrair a la GAUR, també agrair altres col·laboradors, especialment també el qui ens acull avui, que és la delegació de la Comissió Europea, i res més, animar-vos sobretot pel que fa als investigadors i les empreses que esteu aquí, i agrair-vos també la vostra presència, perquè nosaltres és molt més rellevant, això no és un exercici teòric, que puguem treure propostes conjuntament i que aquest networking serveixi precisament per això, encoratjar-ho sobretot, que no ens faci por aquestes vegades tòpics que sempre corren de la dificultat dels projectes. Crec que també la innovació és fonamental i avui posem les bases per també sortir moltes propostes d'aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Maria Pilar. Jo voldria finalment, en nom de la Maite Calvo, que avui no pot estar aquí, que és la representant del Parlament Europeu a Barcelona, l'Aura Europa on estem és una co-representant
producció entre el Parlament i la Comissió Europea, i per tant gràcies a la Maite i al seu equip per també tenir-nos aquí. I ara sí, ara com us tenim en el programa, us faig una mica, si fos una pel·lícula, els títols de crèdit, allò que dèiem, aquí compartim aquesta sessió, seria, sí, Europa Creativa Media Presenta, però de fet els coproductors que surten és la OPIR, la GAUR i la CORE, com ara hem tingut la intervenció de l'Autònoma. Amb aquests crèdits, després sortiria i amb la Special Guest Appearance, que és la col·laboració del Parlament Europeu i de la Comissió Europea.